Som el Juan, el Nathan i l'Albert, alumnes de l'Escola Arquitecte Jujol. Ens trobem davant de la Casa Andreu Fortuny, situada al municipi dels Pallaresos. Estem a la plaça del poble, davant de l'església. Aquesta no és l'única reforma del poble feta per Josep Maria Jujol. La construcció de Ca l'Andreu va començar en el segle XVI i tot que els elements més destacats són dels segles XIX i XX. La reforma de la casa el va fer l'arquitecte per encàrrec de la senyora Fortuny Soler, la propietària de la casa, en dues etapes, la primera en l'any 1927 i la segona en l'any 1943, separant l'habitatge en dues parts per allotjar els fills del matrimoni. Des del punt de vista arquitectònic, destaca el balcó triple a la planta baixa de la porta principal, molt ornamentada, fidel a l'estil de l'arquitecte. També les tres finestres del primer pis i els grans finestrals que permeten l'entrada de llum i la ventilació a les golfes. La remodelació i recordació interior de la casa també van ser obra de Jujol, amb tots els elements decorats segons la seva particular visió de la bellesa. Actualment, l'Ajuntament gestiona les visites a la casa.